Sí. Ets l'últim, perdó. Tu estàs aquí, però ets l'últim, Molt bon dia a totes. Toca donar la benvinguda i ho faig amb molt de gust. Deixeu-me començar per una cosa que vam llegir al Cel de Barcelona l'altre dia. Inauguració de la Creu de la Sagrada Família. Després dels drons va aparèixer una frase del Gaudí que deia primer l'amor i després la tècnica. Jo crec que amb això ja podria callar, perquè en tot cas aquest és el tema, no? En totes les professions, i amb la vostra gairebé més que amb cap, l'essencial és tenir en compte que primer hi ha l'estimació, primer hi ha la capacitat d'entendre en qui estàs i llavors ve la tècnica. Una altra persona que també commemora el centenari, en aquest cas Marta Mata, jo soc l'arran de l'educació, per tant, per mi la Marta Mata, en fi, és una referència permanent. La Marta Mata, que va néixer fa 100 anys, el Gaudí va morir fa 100 anys, va escriure un llibre que es deia El país de les 100 paraules. És un llibre entranyable, escrit el 68, republicat ara. Era un país fantàstic, però tenia un problema, només tenia 100 paraules. Llavors, no s'ho podien dir tot. La comunicació estava molt minvada i el país no acabava de funcionar. I un bon dia hi ha 3 persones que competeixen per coordinar el país i van a fer descobriments pel món. I un d'ells descobreix que les paraules són importants. I comença a inventar-se paraules o comença a portar paraules que ha après en altres llocs del món. La paraula és important. Estimar és important, la paraula és important. És important posar-te en el lloc de la persona amb la que estàs treballant, amb la que estàs exercint la teva professió. Paraula, estima, mirada, diàleg, em sembla que són claus que totes les professions han de tenir incorporades, però algunes més que altres. Evidentment, el tenir bona intenció, l'estimar, el parlar, no garanteix que tot funcioni. Per tant, també hem d'estar oberts a la solució dialogada dels conflictes. Aquesta casa, aquest consorci, va intervenir en la creació de la Societat Catalana de Mediació, que fa exactament això, proposar que quan no ens entenem, quan això no ha acabat d'anar, sempre hi hagi alguna via que no sigui la purament dura de la confrontació, sinó que també serveixi per obrir noves vies, noves oportunitats. Mediació. En tot cas, jo crec que estem davant d'una paraula clau que també utilitzeu, que és la paraula humanisme. Al final, la societat que volem, si volem més justa, més sensata, amb més futur, té la paraula, té el diàleg, té l'estima com a element fonamental. Humanisme, un element clau per viure en una societat millor i que a vegades està molt lluny, sovint està massa lluny, però en tot cas aquesta és la clau. Bé, deixo de fer sermons, al final em surt, clar, jo vaig anar a l'escola Pia i això, al final aquest surt de tant en quant, no? Deixem de presentar-vos a les persones que hi entenen. En tot cas, aquí moderarà la taula que és la Montse Soler, que és infermera especialista en geriatria, és màster en cronicitat dependència per la UB i per l'UPC, màster en direcció d'institucions sanitàries per l'UAP, ha tocat totes les facultats. Ha treballat sobretot en atenció intermèdia a l'Hospital de Santa Creu de Vic, a 6 Cotxeres també, o sigui, a casa nostra. Va ser durant 18 mesos a una empresa d'atenció domiciliària. És coordinador del projecte Resicovid de la UBIC, Universitat Central de Catalunya, i des de maig del 22 està a la Direcció d'Atenció Intermèdia i Dependència del Consorci Hospitalari de Vic i la Fundació Hospital de Santa Creu. És membre del Consell Assessor de l'Atenció Intermèdia del Departament de Salut i també participa en grups de treball al departament, com el de transformació, atenció intermèdia, la complexitat, etc. Des del 2026 està
a la presidència de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia. Una autoritat, com veieu. Endavant. Molt bé, gràcies. Bé, el projecte Resi Covid ara ja no el coordino, el vaig coordinar, ja es va acabar aquest projecte, però molt bé. Té data de caducitat. Bé, gràcies. És un plaer estar aquí. Com ha comentat el president, jo vaig treballar 4 anys al Sis Cotxeres i per tant vaig tenir estreta relació amb el Consorci de Salut i Social de Catalunya i en aquell moment també amb l'Ingrid vam treballar conjuntament. Hi ha algun projecte d'humanització molt important i em fa molta il·lusió poder moderar aquesta taula. Bé, dit això, ja anem a la taula en qüestió i les protagonistes que les tenim aquí. Estem cada vegada amb aquesta necessitat de transformació del sistema, que tot va molt de pressa i és veritat que la tecnologia ha fet que perdéssim aquesta atenció centrada en la persona, que a vegades dius com pot ser que atenem a persones i hem de parlar d'atenció centrada en la persona, hem de parlar d'humanització, quan el normal és que si estem al servei de persones, doncs això hauria de formar part del nostre llenguatge. Bé, dit això, estem, i amb això hem rectificat a nivell ja estratègic, tant els plans de salut, com el pla que té el Departament de Salut, com els plans de cada organització ja contemplen departaments, o bé es diuen d'humanització o d'experiència de pacient o de persona o d'estratègia ciutadana o voluntariat, que dèiem, etc., per enfocar-nos al que toca, i és a posar les persones que tenem en el centre, fomentant la seva participació i fomentant aquesta escolta activa que deia de les paraules que hem de tenir cap a les persones que reben atenció. I això és molt important perquè les persones s'emporten a nivell qualitatiu, evidentment, els resultats clínics, però sobretot com viuen tota l'atenció rebuda i tot el que hem fet en el moment que han estat atesos en el servei que sigui. Per tant, aquí vindrem a parlar d'humanització, d'experiència de pacient, de persones, de bones pràctiques, de programes de participació, de voluntariat, etc. Ja veureu que són 3 ponències diferents, però que engloben tots aquests termes. Començarem primer per la Marga. Ara us la presentaré, us aniré presentant a cada una després, i llavors faran la seva intervenció, i sí que dèiem que les preguntes les guardeu al final de tot, i els que esteu online hi ha un lloc on diu preguntes i les heu d'entrar allà. No les poseu al xat, sinó en l'apartat que diu preguntes. Molt bé, doncs comencem per la Marga García Canela, que és la responsable de l'àrea d'atenció a la ciutadania de l'Institut Català de la Salut. La Marga és treballadora social i s'ha format en qualitat i gestió de processos. També s'ha format en participació ciutadana i experiència de pacient. Ella ens parlarà d'humanització i de conceptes relacionats. Veureu que parlarà d'experiència de pacient, de model d'atenció centrat en la persona, de participació, i ens aterrarà el model de participació real que estan fent des de l'ICS, tant pels professionals com per la ciutadania, per dissenyar el nou Pla Estratègic 2026-28. El títol de la seva exposició és Lliçons apreses amb el desenvolupament de l'estratègia d'humanització com a part de la incorporació de l'experiència dels pacients a l'ICS. Endavant, Marga. Moltes gràcies, Montse. Moltes gràcies també al Consorci per convidar-nos i per permetre'ns compartir amb vosaltres l'experiència d'una organització com la en la que jo treballo, de quina manera aterrar aquests conceptes que explicava també la Montse. Per començar, he preparat la meva presentació en 3 blocs. No vull ser molt pesada, però com que el títol de la taula general era passar de la teoria a la pràctica, doncs sí que volia, també a partir de la nostra experiència i dels camins per als que hem anat transitant nosaltres com a organització, clarificar la mirada estratègica de l'organització, els conceptes aquests als que estàvem fent referència, que de vegades es sobreposen l'un amb l'altre, i després també, finalment, posar-vos alguns exemples de l'acció, de quina manera en una organització molt gran com és l'Institut Català de la Salut hem intentat aterrar aquesta part més conceptual o més d'intervenció. Per començar, ensenyar-vos una mica com és la nostra organització, perquè de vegades des de fora
es veu com una part de la Generalitat, bueno, uns hospitals, però realment som una empresa, no? I és una empresa molt gran. I quan tu dius és que tenim, aquestes dades són de la memòria del 24, però quan dius és que tenim 55.000 treballadors, dius, clar, 55.000 treballadors, molt difícil baixar una estratègia, baixar unes línies a 55.000 persones, no? A una ciutat pràcticament treballar. Tenim, doncs això, no? 290 equips d'atenció primària, repartits per tot el territori, amb totes les realitats, perquè tenim des de la ruralitat, anava a dir més profunda, perquè és una ruralitat molt viscuda que pot haver-hi a la part de Pirineu o a la part de Terres de l'Ebre, a la part concentrada urbana de Barcelona amb tota la seva complexitat. Tenim també 8 hospitals que també estan disseminats per tot el territori i que alguns tots tenen caràcter terciari, però alguns tenen, a més, són grans bucs insígnia de la salut de Catalunya, com Vall d'Hebron, o referents molt importants de la comarca o del territori, com pot ser el Trueta o com pot ser l'Arnau. I després tenim molts dispositius, com veieu, 327 centres d'atenció primària, 583 consultoris locals, vol dir que tenim molts espais on cada matí s'ha d'obrir la porta, aixecar la persiana i atendre gent. Aquesta era una mica la pretensió d'explicar-vos això. També, com marca aquí, donem servei als centres penitenciaris. Aquest és un univers que també entra en la nostra responsabilitat i que acostumem a tractar d'una manera diferenciada perquè els requeriments són diferents, però que tota l'estratègia que apliquem pels equips d'atenció primària intentem també adaptar-la en aquest entorn que és tan particular com és l'entorn penitenciari. Estem, com comentava la Montse en la presentació, treballant perquè, sabeu que els plans estratègics es pensen molt, es debaten molt i tal, i enguany estrenem el nostre amb el que hem revisat i reformulat tant la missió i la visió de l'organització, la de proporcionar serveis d'excel·lència a la ciutadania com una organització que genera, integra i transfereix coneixement i que a més som docents i fem recerca. Però sobretot també hem refermat molt el propòsit, intentar orientar la nostra organització cap a aquesta transformació, cap a adaptar el model de l'assistència, dels serveis que prestem, però també el model de gestió cap a elements de valor. Un element que després revisarem una mica, de què significa orientar-nos cap al valor, que sigui equitatiu per poder arribar a tot el territori amb les mateixes condicions i, sobretot, que estigui centrat en les persones, com dèiem. Llavors, us comparteixo també els nostres recent estrenats valors, perquè crec que defineixen aquesta nova mirada que li volem donar a l'organització. I el primer valor és la passió. Perquè per moure aquest Titanic necessitem passió. I mou el Titanic, no el mou el nostre director gerent, que és una persona molt qualificada, ni la nostra presidenta del Consell d'Administració, que és una professional reconegudíssima i molt valoríssima. Mouen aquest Titanic tots i cadascun dels que integren l'organització. I després d'això, el respecte, el compromís i aquest professionalisme, el que tots els que formem part de l'organització ens sentim apel·lats a incrementar la nostra competència tècnica, la nostra part assistencial, el que té a veure amb la recerca i el que té a veure amb la docència. Miro el rellotge perquè no em vull passar del temps. 5 minuts, tens. He gastat 5 minuts. Em queden 15. Bueno, no, una mica menys. Però bueno, perdó, 12. Però que vull ajustar-me bé el temps. També amb aquesta diapo us vull mostrar una mica la magnitud de l'impacte de tot el que fem, perquè de vegades quan poses els números és quan dius, ostres, sota la nostra responsabilitat hi ha més de 6 milions de persones. Això és una responsabilitat molt alta. I poder personalitzar i apropar allò que fem a 6 milions de persones és molt complex, perquè segurament són 6 milions de realitats, 6 milions de necessitats. I després una mica de foto del
del volum de contactes, no? 42 milions de visites en un any són molts contactes. 2 milions, més de 2 milions i mig d'atencions a les urgències de primària són molts. Quasi 900.000 atencions a les urgències hospitalaris són moltíssims contactes. Això, 228.000 altes hospitalàries o 225.000 intervencions quirúrgiques, tots són uns volums magnífics que ens plantegen el repte de poder fugir de la mecanització de l'atenció amb criteris d'equitat, com dèiem. Llavors, en què basem l'estratègia que des de l'ICS volem baixar per tot el que té a veure amb humanització? Primer de tot, com deia la Montse, com tots, desplegant el que el Pla de Salut ja, el que està encara vigent, ens marca, en una de les palanques de canvi transversals, identifica la cultura de salut i la participació ciutadana com un eix de les estratègies en les que hem de poder desplegar tota aquesta cultura de la participació, doncs això, incorporant decisions compartides o apoderant a les persones o garantint la participació tant de la ciutadania com dels professionals. Veureu que jo durant tota la presentació també apel·laré als professionals perquè al final, com posàvem l'exemple abans del Titanic, vull dir, això ho mouen els professionals. Si ells no són els que ens ajuden a fer aquesta transformació de model, difícilment una organització o una direcció per si mateixa podrà dur-la endavant. Una altra de les línies estratègiques que tenim molt presents, sabeu ja des dels darrers anys, és tot el projecte Kairos, que jo ara he reflectit amb les línies d'acció que hi ha a primària, però també estan totes les que tenen a veure amb el desplegament de les AIS, com tots sabreu, que afecten a tot el que és la continuïtat de l'atenció en els diferents nivells, que també recullen en cadascuna d'aquests pètals una àrea específica d'un model orientat a les necessitats de la població i de les persones, incorporant la participació de les persones, integrant temes de cronicitat, per una banda, i també una àrea específica dels professionals que ens diuen d'identificar i analitzar les necessitats i el suport que aquests professionals requereixen. Abans, quan comentàvem el tema de valor, també l'estratègia de la definició de valor, el quíntuple aim, tenir en compte les 5 dimensions imprescindibles per poder dur endavant una estratègia de salut basada en el valor, que per una banda tenen el que té a veure amb l'experiència del pacient, perseguir l'objectiu de millorar l'experiència del pacient, perseguir també els objectius de millorar la salut de la població, fer que tot això es faci en termes de sostenibilitat, vol dir que el sistema té els recursos que té i ha de ser sostenible per poder-ho portar endavant, posar en joc també el benestar dels professionals i mantenir la sostenibilitat i resultats en equitat en termes més de mediambientals, també, és a dir, el compromís amb l'ús dels recursos. Finalment, un altre dels eixos estratègics que nosaltres hem tingut en compte, sobretot pel que fa al desplegament del que és experiència de pacient, és el marc que el Departament va publicar l'any passat d'experiència de pacient, on ens posa també a sobre de la taula a tots els que treballem en el sistema uns requeriments, unes necessitats per treballar, per anar millorant l'experiència del pacient dintre del sistema públic. Llavors, amb totes aquestes referències, aquest 2026 a l'Institut Català de la Salut hem desplegat aquest pla estratègic que us deia, que bàsicament té 5 potes, que veureu que és com una mica reiteratiu, però que es referencia amb tot això que hem comentat, i té accions que aniran dintre de cada una d'aquestes 5 línies. Per una banda, tot el que té a veure amb professionals i lideratge, com dèiem abans.
L'altre, tot el que té a veure amb tota la part d'oferir serveis de qualitat i en xarxa, sobretot aquesta segona part, no? De la xarxa, de la connectivitat, de la continuïtat dels serveis, de poder integrar tot allò que sigui possible perquè el ciutadà flueixi per tot el sistema de manera natural. Després tenim una línia específica de ciutadania, pacients i famílies, no? Buscant això, com incorporar-lo en la millora dels processos i com, juntament amb els professionals, incorporar-los com a motor de canvi. Després hi ha una línia d'innovació i transformació digital i després aquesta que comentàvem abans també de sostenibilitat i orientació de resultats. Molt bé, llavors explicar el model de participació de l'ICS, perquè al final del que estem parlant és de quina manera incorporem els pacients, de quina manera incorporem els professionals. Què hem fet? Com ens hem plantejat el model de participació? Podríem haver proposat això, no? Muntar una estructura, muntar unes unitats, però vam apostar per treballar més per participació real més que per participació formal. Perquè de vegades l'experiència també ens deia que de vegades establir consells, molts espais de participació tant de professionals com de pacients, són necessaris perquè visibilitzen un mecanisme de participació, però acaben convertint-se en espais on es treballen poques coses i que són poc participatius. I llavors pensàvem, bé, busquem espais de participació que siguin reals. Els professionals han de ser aquest motor de transformació i la ciutadania també s'ha d'involucrar. I llavors el que hem optat és per començar a visibilitzar espais que ja de manera natural s'havien generat a dintre de l'organització i que els classifiquem, els etiquetem com a espais de participació. És a dir, si aquests espais s'han generat és perquè realment hi ha hagut una necessitat o hi ha hagut un motor de participació i els col·loquem, com si diguéssim, visiblement en l'organització. Llavors, jo quan parlàvem amb les companyes i preparant la presentació vaig insistir una mica en intentar clarificar alguns conceptes, perquè aquest és un debat, com abans la Montse parlava, d'atenció centrada en la persona, experiència pacient, humanització. Aquest és un debat que hem tingut molt a dintre de la nostra organització. Perquè, perdoneu, jo sempre parlo d'una manera molt franca i molt honesta i espero que ningú es molesti. De vegades acabar abanderant una cosa, un concepte o un altre, humanització o experiència de pacient, acaba convertint-se en l'organització en qui lidera això. Això ho lidera més l'àrea d'infermeria, això ho lidera més l'àrea de ciutadania, això és una cosa de la direcció assistencial, més que arremangar-nos a saber què s'està fent i per què estem fent tot això. Llavors, nosaltres el que estem intentant és fer confluir totes aquestes sinergies que passen dintre de l'organització, però també posar una mica d'ordre en entendre quan estem parlant d'humanització a què ens estem referint i quan ens estem parlant dels altres conceptes a què ens estem referint. Llavors jo em vaig proposar com per intentar amb vosaltres compartir una mica de la clarificació conceptual, entenent l'organització com l'aspecte que té més a veure amb la cultura de l'organització i amb les relacions i que interpel·la a usuaris, a pacients, a professionals, a famílies, però també a professionals. És a dir, quan estem parlant d'humanització, no estem parlant només d'espais on començarem a abordar un projecte on només consultarem a pacients. Haurem de revisar el que opinen els pacients o com afecta els pacients, però haurem de revisar també com i de quina manera afecta els professionals i a l'organització. És a dir, que d'alguna manera la humanització seria com si diguéssim el concepte ampli, en la meva manera d'entendre-ho, que sostendria els altres elements que estarien relacionats. Quan parlem del model d'atenció centrada en la persona, és cert que és un model en el que també estan els professionals perquè
evidentment, qui presta l'atenció és els professionals, però aquí quan posem el model d'atenció, bàsicament aquí posem en el centre és el pacient i les necessitats del pacient. I llavors defineixes els processos en base a les necessitats d'aquella persona. Quan parlem de participació, estem parlant d'estratègies més que de models, tot i que tu pots tenir una organització orientada a la participació, però és com si diguéssim com un instrument per poder dur a terme tota l'estratègia d'humanització o d'atenció centrada a la persona, incorporant de manera transparent i estructurada, com posa aquí, tant les persones i la societat en la presa de decisions, de manera individual, de manera col·lectiva, en algun moment del procés, és a dir, ja entraríem en un altre... Marga, un minut. Un minut? Com menys, perdó. En donarem 2, però... Doncs vaig molt ràpida. Com que tindreu tot això, llavors, us explico cap a l'acció 4 accions molt concretes que hem desplegat a l'Institut Català de la Salut o que estem treballant. 2 tenen a veure amb professionals, 2 tenen a veure amb ciutadania. El primer que tenim són uns grups focals generacionals. Amb aquest debat que hem tingut sobre els models d'atenció, especialment en l'atenció primària, hem fet uns grups focals amb professionals d'atenció primària de 3 generacions. Hem comptat els més veterans que estan a punt de jubilar, els més joves i els que porten ja uns anys d'experiència. I llavors els hem separat per les de categoria administrativa, els metges de família, les infermeres i hem agafat després també tots els equips de pediatria i hem treballat amb ells la seva visió de futur de l'organització. Després tenim els PDX, que els PDX són uns grups d'expertesa professional que neixen per analitzar i millorar determinats processos i en concret tenim un PDX específic d'humanització per treballar tot allò que tingui a veure amb humanització. Pel que fa a treballar amb ciutadania i incorporar la ciutadania i treballar en la perspectiva de ciutadania, estem treballant en els 8 hospitals de l'ICS el procés de radiologia intervencionista. És a dir, estem intentant definir amb ells el journey-map dels diferents processos de radiologia intervencionista, que són processos complexes, on el pacient de vegades és d'un hospital, s'intervé en un altre, amb un professional que ve d'un altre i queda una mica despistat per tot el procés i els estem treballant pels 8 hospitals amb pacients. I després estem revisant totes les guies clíniques de primària amb la participació de processos. Tot això m'ho saltaré, disculpeu, vull anar ràpid per no... Perdó, que m'estic saltant. Concretament, amb el tema d'humanització, concretar-vos algun dels projectes que està treballant aquest PDX. Per una banda, tot el que té a veure amb la formació dels professionals, perquè hem de tenir els professionals capacitats per poder desplegar l'estratègia de la humanització. Estem treballant també amb la guia de la humanització, perquè tenir un instrument de suport per a aquells que vulguin engegar un projecte d'humanització de manera senzilla. També tenim, que ho he posat a sota, una guia de projectes d'experiència de pacient que els diferenciem els uns dels altres. Estem treballant amb una estructura de referents també i estem treballant també en un espai per poder tenir i compartir experiències i tenir un repositori de bones pràctiques que la resta de professionals puguin compartir. Compartir amb vosaltres també que estem organitzant pel mes d'octubre la segona jornada d'atenció centrada en la persona, que incorpora també projectes d'atenció centrada en la persona, però que compleixen les característiques dels que hem parlat, que serà el mes d'octubre i el farem a l'Hospital Germans Trias i Pujol, i que ja vam fer la primera jornada fa un parell d'anys amb un èxit aclaparador en el que es van presentar més de 120 projectes de tots els nostres centres on hi havia alguna experiència d'atenció centrada en la persona. I disculpeu-me que m'hagi endarrerit una miqueta més i moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Bé, ja veieu que sóc una mica rigorosa amb els temps perquè m'han dit que així havia de ser, però evidentment era molt interessant i per tant tocava acabar. Molt bé, ara presento la segona ponent,
que és la Maite Olivella. La Maite és diplomada en Treball Social i també educadora social. Té un màster de formació del professorat de secundari obligatori i batxillerat. És professora associada a la Universitat de Barcelona, on imparteix l'assignatura de supervisió de pràctiques del grau de treball social i té llarga trajectòria en l'àmbit de la docència de cursos dels certificats de professionalitat d'atenció sociosanitària de les persones en situació de dependència. Ella ens exposarà l'experiència del programa d'animació i dinamització d'activitats de cura i benestar que fa en el Centre d'Atenció Intermèdia Pere Virgili, amb l'objectiu de promoure la salut i el benestar de les persones que estan allà hospitalitzades mitjançant la dinamització d'aquest temps de lleure i la integració de voluntariat. I també veureu que ens presentarà resultats i l'impacte que tenen en les persones. Endavant, Maite. Molt bé. Doncs bona tarda i gràcies, i també contenta d'una mica poder compartir la nostra experiència del programa, que ara ben bé sempre ha tingut una trajectòria d'activitats i molta sensibilitat amb aquest tema, però una mica el programa aquest de dinamització d'activitats i així fa 3 anys més o menys que l'hem anat treballant i ara jo penso que comença a estar bastant consolidat. A veure que ho passi bé per aquí, oi? Sí, vale. Una miqueta per explicar d'on neix el programa i que no és una proposta a bolet que sorgeix. He pensat una miqueta en què es basa, en què sustenta la proposta. Llavors he pensat com l'alineació estratègica, que és el que una mica respatlla aquesta iniciativa en poder-la desenvolupar en el centre. Tenim en compte una mica les directrius del Pla de Salut i model d'atenció sanitària integrada, la part social i la part més sanitària. Tot el tema que jo penso que en l'hospital també s'intenta aplicar, aquesta visió salutogènica i tenir en compte els determinants socials en l'atenció sanitària i les cures. També el fet que, per exemple, el conveni de salut, el conveni col·lectiu que incorpora la figura de l'educador social en les plantilles del grup professional, també ha afavorit, jo penso, que en centres sociosanitaris o com, per exemple, a nivell de salut mental hospitalària o centres de salut mental de primària, inclús en alguns centres d'atenció primària, hi ha aquesta figura d'una mica l'educador, que potser pot donar altres, diríem, actius de salut. He titulat una mica, la primera diapositiva posava això, com el programa, com una proposta d'un nou actiu de salut, que jo penso que té repercussió amb les persones. El tema també, el pla estratègic de la nostra entitat, que també l'hem renovat ara i estem en procés, fa molt poquet, tots els professionals hem pogut participar en la proposta. Un dels punts bàsics, parlem d'un model d'atenció integrada, el com podem treballar l'autonomia i la participació dels pacients, de les persones, els professionals també, proximitat i humanització de l'atenció, que jo penso que el programa és un programa que afavoreix molts espais en què les persones se senten cuidades i poden expressar molt com se senten en el centre i en l'etapa vital que estan vivint, que són etapes que transiten a l'hospital d'aguts, a sociosanitari, a atenció primària, i aleshores jo penso que a poc a poc, tant a nivell experiència d'hospital d'aguts com a atenció sociosanitària, també tenim en compte aquesta part més social, que si estem treballant que el pacient anirà d'alta i transitarà per diversos, no oblidar tot el que són els hàbits bàsics de salut, el tema de l'oci o el tema de sentir-se autorealitzat i que l'ingrés a l'hospital no sigui un tall d'això, estic aquí i parts essencials de la meva vida queden tallades. I penso que també aquesta visió de, ostres, sou capaços de fer moltes coses, també va com orientada a dir, ara estàs aquí, però marxaràs al domicili i pots seguir treballant, fent activitats que potser mai havies fet, i en aquest sentit també li trobo molt la utilitat i el sentit d'aquest programa. I evidentment obert també a la comunitat, amb la integració també dels voluntaris, i després també us explicaré històries de com
propis pacients han acabat sent després voluntaris, no? Hem tingut 2 experiències i dius, ostres, realment els estem donant valor a persones que tenen aquest valor, no? I no sé, el programa penso que està, doncs, bueno, obrint vies, no? A realment, doncs, treballar això, la participació, l'autonomia de les persones que atenem. El tema de, bueno, el Departament de Salut també té la nova estratègia d'impuls i suport al voluntariat, que estan com donant suport en com podem enfortir la proactivitat del voluntariat i sobretot també en l'àmbit de la salut. I una entitat i un programa que m'ha semblat molt interessant, suposo que el deveu conèixer molts, però jo abans de començar a treballar a l'hospital no coneixia la proposta i realment el programa d'Òmum de la Fundació Nou Cims, no sé si ho coneixereu, és una entitat que justament treballa per afavorir que els hospitals puguin implantar aquest model d'acompanyament més global i sobretot es centren en la part de malalts amb malalties oncològiques. I jo penso que moltes en el nostre hospital ens van fer com una mica l'acompanyament, han participat amb el tema d'humanització espais, i penso que és un programa que acompanya, que ajuda a les entitats que realment volen implementar aquest canvi una mica de mirada. Nosaltres ara en el parc, en l'hospital, estem ja en la fase una mica que ens han acompanyat i aniran retirant, s'aniran retirant i el que pretenen és que l'hospital es gestioni de forma autònoma una mica tota aquesta mirada i aquesta manera de treballar. Això, tenim clar que el procés d'hospitalització sol tenir un impacte significatiu per la persona i l'entorn i, evidentment, si no integrem aquesta part més social, més emocional, que a vegades amb entitats molt grans, en l'hospital, si tenim 300 i pico llits, a veure com podem arribar, quan parlem atenció centrada a persona, és molt difícil individualitzar, a vegades diem, ostres, els horaris, les maneres, com... Jo penso que, per exemple, aquesta proposta nosaltres que tenim d'activitats ha obert molt la via a poder fer activitats grupals, activitats que a vegades són molt de centre i que, ostres, obre molts espais d'una manera que hi ha espais grans de participació en què la gent pot expressar i podem arribar, diríem, com en aquestes individualitats. Aquí us he posat unes fotos i d'experiències en podria explicar mils de pacients que tothom que passa té la seva història, això ho sabem, però aquest pacient, que és un senyor que va tenir un ictus, durant tot el seu ingrés va estar... Ell dibuixava, era molt artístic, i va fer tot el relat d'una persona, diríem, bastant jove, amb 60 anys, que tinguis un ictus. Estem acostumats nosaltres a treballar diàriament amb gent jove que té ictus, malalts joves, que tenen malalties oncològiques, però si realment no tens la possibilitat de saber com se senten, a mi em va impactar molt, ell va estar fent com un diari de dibuixos i ens els ha donat i jo penso que és un tema que m'agradaria poder fer una exposició i explica una mica tota la seva experiència des que va ingressar, la relació amb els professionals, des de l'Hospital d'Aguts, des de la soledat, des de les activitats, si veieu, i ell mateix ho explicava, diu, mira, el primer dibuix és en blanc i negre, i després em veu anar omplint de colors, I em vaig quedar molt parada perquè els dibuixos, per exemple, nosaltres en el centre, entre altres activitats, fem un taller amb voluntaris de la Fundació Paleaclínic, que fem música sufí relaxant, i, ostres, va dibuixar i realment és una de les noies que tocava, el tema de ioga, i ara no tindria temps de relatar el que ell deia, però parlava molt de la soledat, i deia això, que el paper, que els professionals, la manera de tractar-te, la cercanía, diu, el afecto, estos pequeños gestos, diu, pueden parecer simples, pero para un paciente significan mucho. I ara no tindria temps de llegir el que diu, però explica una mica com les activitats li han pogut representar uno de los espacios de más calma y alivio que me aportaron durante la estada al hospital. Diu, para mí, diu, estas actividades no solo era una manera de pasar el tiempo, eran momentos donde podía volver a sentirme persona, contactar conmigo mismo,
i olvidar-se, aunque fuese por un rato, de la enfermedad y del hospital. No? Clar, quan parlem de com podem oferir una atenció centrada en la persona, a vegades és molt difícil, dius, com pots arribar, no? Jo penso que amb activitats així que són com més grupals o, no sé, es generen, no?, se'ls hi mouen moltes coses i tenen un espai on poder ser escoltat. I també molts pacients agafen un rol molt actiu de dir, a mi m'està servint tant això que jo els hi vaig a dir als companys de planta, i es generen, no?, unes sinèrgies que jo penso que si no hi hagués aquest programa, no es donaria, no? En aquest sentit, jo penso que això, que està molt bé que des de les institucions els professionals tenim una part molt important, però també, ostres, quan una institució diu, doncs mira, facilito que puguin haver aquests recursos, per dir d'una manera, doncs penso que és quan llavors tens propostes que diríem que jo penso que d'alguna manera són molt exitoses, tant pels professionals, la satisfacció que dona com per les persones. Res, havia posat, quan pensem en activitats d'animació, tothom pensa en festa, en no sé què, vinga, juergas, música... Darrere de tot això hi ha pensar activitats de tot tipus, per tot tipus de persones. Hi ha gent que li agradarà més una activitat molt més lúdica, altres molt més de meditació, ioga... I hem pogut fer com un matxembrat de propostes que realment jo penso que per qualsevol persona que siguis una persona molt més espiritual, una persona molt més que t'agrada la lectura o que t'agrada simplement passar-t'ho bé, desconnectar, hem pogut trobar com un programa molt obert a tothom. I diu això, l'animació no és allò sí perquè sí, sinó ve de les paraules d'ànima, animació, de donar vida, el sentit de crear, despertar inquietuds, iniciatives, prendre consciència dels problemes i desenvolupar accions al respecte, i també reviure ànims, que diu, en el sentit de suscitar ànim, dinamitzar i potenciar tot allò que ja existeix, impulsant, motivant, conscienciant, enfortint, coordinant la capacitat, la participació, la força. I jo quan estava preparant aquesta intervenció dic, és que això és, penso, humanització, això és afavorir la participació de la persona i realment poder treballar aquelles possibilitats i capacitats que tothom té, I una mica és sota aquest paradigma una mica que plantegem aquest programa d'intervenció. Els objectius del programa seria promoure la salut i el benestar de les persones hospitalitzades a l'Hospital d'Atenció Intermèdia mitjançant la dinamització del temps lliure i la integració del voluntariat. Com a objectius així més específics, prevenir situacions de soledat i aïllament. Si ho treballem a l'hospital i tenim una perspectiva de que possiblement aquesta persona marxarà d'alta, ostres, coneix les entitats de voluntariat, el que és un voluntariat, el que és important estar actiu, vull dir, treballem coses que són molt aplicables per l'alta, promoure l'envelliment actiu, pal·liar una mica també la desigualtat que provoca l'accés de noves tecnologies, hem intentat fer tallers, explicar el que són les aplicacions de meva salut, a vegades costa que realment arribi, però hem com adaptat les activitats, els hi ensenyem a través de la música i de buscar cançons preferides, músiques preferides, el que és internet, el que és navegar per internet, i la gent s'interessa i gent que pensaves que no et preguntaria mai com funciona això, o com puc veure el meu poble, o com puc veure, doncs es generen molta participació en aquest nivell. Apropar propostes d'activitats culturals, xerrades, i promoure la participació comunitària i entitats de voluntariat. L'altre dia va haver una xerrada que vaig pensar, ostres, aquest senyor, un senyor que es diu Paco Gea, que no el coneixia, però a través d'uns voluntariats, no sé si el coneixeu, jo no el coneixia, i va venir a parlar, va fer una xerrada que deia, el títol deia «Tengo 70 años y ayer tenía 18», com volguem dir, com ha passat el temps, i va fer una xerrada a la gent gran, i molt gran la gent, i es va omplir la biblioteca. Jo vaig pensar, ostres, realment aquesta xerrada la tindria que fer els professionals, I va posar com a exemples que tots diem, com a vegades infantilitzem o a vegades com el tema de l'edadisme i tal, i dius, home, jo penso que estic molt conscienciada, però quan ho parlava l'home, dius,
doncs potser els professionals que no estem del tot, no? I bueno, sorgeixen activitats que realment són molt interessants per la gent i per nosaltres. Vale. Una miqueta el tipus d'activitats estan una mica emmarcades en tots aquests objectius. Hi ha activitats més d'oci, no? Fem un bingo, fem música, fem ioga, meditació, tallers d'art-teràpia, no? Aprofitant els dies mundial del càncer de mama, el càncer, fem tallers d'autocura i benestar dels propis professionals que fan xerrades, o també tenim una entitat que venen a fer tallers de perruques, cura, maquillatge... No sé, és com el donar valor a la persona, no? Encara que estiguis malalta i encara que siguis molt gran i vagis amb cadira, no? Frases com gent m'ha dit vull dir, m'heu fet treure el millor de mi, jo no m'imaginava mai que seria capaç de fer un ioga, o famílies que t'han dit és la primera vegada que faig una activitat amb la meva mare, Bueno, es remouen coses i, bueno, a vegades s'obliden tant del dia a dia de l'hospital, de si avui el dinar estava més dolent o si aquesta professional... Maite, et queden 3 minuts. 3 minuts, només que t'aviso per... Passo més endavant perquè veieu una mica... L'Espai d'Òmum és el que us deia, de malaltia oncològica, i ens van ajudar una mica també a humanitzar, diríem, els espais, i li donem molt ús a això. Perquè veieu el tipus d'activitats tan variades, des de ioga, música terapeuta, tertúlies, converses, xerrades. Al·lucino perquè és la paraula quan fem xerrades sobre violència masclista, sobre edadisme, vull dir, les intervencions que hi ha i gent que potser amb la seva joventut va ser activista en aquest tema, és una passada. I gent jove i gent gran, barrejada. Això és la xerrada que vam fer l'altre dia. L'altre dia vam fer també, combinem activitats internes com a l'aire lliure, perquè també el parc té com uns jardins i presta molt a fer-ho. I aquesta diapositiva que em va encantar, no sé qui l'ha feta, i llavors, clar, no sé, però em va encantar tant que dic, l'he de posar. Jo fa un any em vaig incorporar a la comissió d'atenció centrada a la persona de l'hospital i hi havia una presentació que tenim, penjades presentacions d'una formació d'una companya, la Maite Franco, i vaig veure aquesta diapositiva i dic, ostres, clar, per exemple, jo realment vull transmetre que quan oferim espais, tots els hospitals d'atenció intermèdia, tots els serveis, oferim l'atenció i, per exemple, jo a vegades quan vaig a les sessions els objectius que hem de complir o els pressupostos del CatSalut hem de complir això i tal, i jo sempre pregunto, dic, ostres, i totes aquestes, per exemple, aquesta proposta, jo penso que és molt diferent estar a no estar, I llavors dic, ostres, no sé com es mesura, això. I és que aquesta diapositiva em va encantar, Diu, tu vas a prendre un cafè, tots els centres complim amb els objectius, amb els requeriments que se'ns demana, però clar, una cosa és el servei que oferim, que segurament els complim tots, i l'altra és l'experiència, Tu pots prendre un cafè o un cafè, amb nata, tal i qual, Dic, ostres, em va semblar molt, un parla del servei i l'altre una mica de l'experiència del pacient, I aquí sí que jo penso que té també molt a veure el tema de com humanitzem, com personalitzem a la gent, I això, aquesta diapo jo penso que, mira, podria ser la final, una miqueta, aquí jo volia explicar el com ens organitzem, perquè una mica hem intentat integrar tots els equips, des dels serveis d'admissions, gestores assistencials, infermeria, TCAIs, que tothom té una part i responsabilitat d'informar de les activitats, de fer arribar les persones interessades en fer... No sé què passa, que aquí no surt, veig. Era el circuit que us volia explicar, però en un altre moment us ho explicaria. I aquí una mica he portat dades de l'any passat, el tipus d'activitats que es van fer, ja veieu, xerrades, tallers de trenquem la bretxa digital, tardes musicals, taller manualitats, jocs de taula, ioga, grups de conversa. Doncs vam tenir 4.977 assistències a aquest programa més que diríem de dinamització d'activitats i 1.289 acompanyants. I a part, els pacients del programa d'Òmum, que serien els malalts de la planta oncològica,
que van haver 809 assistències i 233 assistències dels tallers de música relaxant, musicoteràpia, meditació, tallers de grups de conversa, concerts, art teràpia, etc. I un altre servei que també és molt simple i jo penso que segur que es fa a molts centres, és aquest servei que diem nosaltres de ludoteca mòbil, que jo penso que és un dels serveis que més valor li dono perquè el voluntariat... Sí, mig minut. El voluntariat, per exemple, va per totes les habitacions i a part d'oferir, si volen revistes o si volen algun escacs, dòmino, o pintar mandales, per exemple, fem fotocòpies i els donem mandales, també aprofiten per explicar una mica tot el tema d'activitats que fem. I llavors molta gent que potser no arribaríem perquè o no surten de l'habitació o genera també molta demanda i ens ajuden una mica a fer conèixer les activitats que fem. Una miqueta, l'any passat vam fer una enquesta, van participar 160 persones, i això, vam preguntar si sabien que hi havia un programa d'activitats d'oci i benestar en el centre, un 78% ho coneixia, un 22% no. Això, saben la majoria, un 88% que hi ha activitats a fer, un 66% de les persones encastades havien participat en alguna activitat. Els vam preguntar si no havien participat, sobretot perquè no es trobaven bé o perquè el tipus d'activitat no li agradava i alguns van contestar això, que no tenien manera de poder assistir a les activitats. Vam preguntar això, si creu que la participació en les activitats ha contribuït a la millora del seu estat d'ànim i benestar. A partir del 7, 8, 9, 10, gairebé totes les puntuacions, més de la meitat de persones van puntuar amb un 10. Si creu que les activitats d'animació durant l'estada l'han ajudat a mantenir-se actiu i relacionar-se amb els altres, un 60, 70, 80% puntuen 8, 9, 10. I què recomanaria, si recomanaria participar, un 99% diuen que sí, als altres pacients, i comentaris així més qualitatius que havien fet, que és entretingut, perquè va bé, sales de l'estrès, són moltes les hores a l'hospital i les activitats es fan més amena, et distreus, surto més tranquil·la i relaxada, una hora d'activitat és una hora menys d'hospital, m'han tret el millor de mi, m'ha pujat l'autoestima, m'han fet creure en mi i les meves possibilitats, m'han ajudat a mantenir-me actiu. I això és el que us he dit, la primera vegada que he fet una activitat amb la meva mare. I l'experiència una mica global, quan els hi fem puntuar el programa d'activitats, doncs això, entre 9, 10, 50, 60, un 80% puntuen de 9 a 10. Important poder integrar tots, perquè si no una persona sola amb 4 plantes, 2 edificis és impossible. I ja està, diu, aquesta frase em va agradar, diu, quan més contacte amb el pacient, més qualitat i millor experiència. I em sap greu, hi havia un vídeo molt xulo de que són els propis pacients que expliquen la seva experiència, que en definitiva és quan realment te n'adones i et toca molt, però no ens dona temps. Dura 5 minutets, si podem ja ho deixarem. Després, si cas, quan acabem, ho revisem. Merci. Molt bé, i ara passem a l'última ponent, a l'Ingrid Roca. L'Ingrid és infermera des de fa més de 25 anys i 15 dels quals els ha dedicat a la gestió sanitària. Ha sigut gerent de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre, és consultora i experta en humanització de l'atenció a les persones i ara actualment està de gerent a l'entitat pública Salut Terres de l'Ebre, que gestiona diversos recursos, entre ells l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. Dic que jo també vaig tenir el plaer de treballar amb ella quan estàvem aquí al Consorci. I ella ara ens explicarà, a partir d'una bona pràctica, el model de CPI d'humanització que estan portant a terme a les Terres de l'Ebre. El títol de la ponència es diu Aproximació i experiència a l'Hospital Móra d'Ebre. Endavant, Ingrid. Bé, bona tarda. Sí, se sent, no? Vale. Bona tarda, gràcies i gràcies a les companyes de la taula i gràcies al Consorci per convidar-nos i sí, com deia la Montse, és com estar a casa perquè he estat bastant temps aquí i la veritat és que vens i és com si no te n'haguessis anat. Això és carinyo també.
Us he portat una experiència per a demostrar com aterrar una mica de la teoria a la pràctica, no? I com aquesta humanització de la que hem estat parlant durant la taula se pot fer realitat amb voluntat, no? I sobretot amb una estratègia. No? I l'estratègia se pot fer quan comença de dalt a baix. Llavors, com a gerent de l'entitat, no em toca més que defensar que s'ha treballat un model al costat de l'equip que ha fet realitat unes dades que són les que us presentem avui. El nostre entorn és aquest és l'Hospital de Móra, ja ho veieu, és meravellós, jo que us he de dir, igual que les Terres de l'Ebre, que també són meravelloses, però és un hospital que destaca, a part que va ser Premi FAT d'Arquitectura en el seu moment, destaca perquè té, en aquesta zona que us senyalo, totes les habitacions tenen jardí. Llavors, no molts hospitals de Catalunya tenen jardí a totes les seves habitacions. Això ens ha permès poder fer moltíssima part d'activitat terapèutica fora al carrer, com veureu amb alguna de les imatges que porto, i de fet ja hi ha evidència científica que demostra que treballar en un entorn natural ajuda a la recuperació postquirúrgica. Per tant, ha sigut una fortalesa en el nostre hospital. Aquest és el nostre claim, va ser el lema que va començar el projecte A prop teu per cuidar-te, un projecte d'humanització que va començar l'any 2021. L'any 2020 ja comencem al començar l'entitat Salut Terres de l'Ebre comencem a plantejar cap a on ha d'anar una nova entitat de dret públic que hauria de tindre un model d'atenció que també fos un tret diferencial. Nosaltres som un hospital petit i per tant no podrem destacar mai ni podrem competir mai amb grans hospitals que tenen tota aquesta part de tècnica en la que nosaltres no podrem estar mai a l'alçada. Però sí que us puc dir que en humanització som punta de llança. De fet, el Consorci ha organitzat diferents visites. Una de les visites van vindre molts centres associats al Consorci i hem tingut diferents visites d'altres hospitals perquè és un model que s'ha fet realitat a base de picar molta pedra, però que també us dic que és replicable i escalable. Per tant, en qualsevol hospital, indistintament del nombre de llits que tingui, això es pot replicar. Per què hem de canviar el model? Aquesta imatge la vaig agafar en un congrés d'humanització, en un congrés internacional d'humanització. El doctor Eli West, que és un intensivista que és expert en humanització i ha fet molta publicació i té molta evidència, parla d'això. Nosaltres entrem a l'hospital tenim els nostres valors, preferències i sent únics i individuals, i en el moment en què traspassem la porta de l'hospital passem a formar part d'aquesta cadena i d'aquesta part de model d'atenció clàssic que està molt més centrat en la malaltia, molt més centrat en la hiperespecialització. Si al final tu vas al neuròleg o al nefròleg o al traumatòleg i te treballen de manera hiperespecialitzada aquesta part, però la mirada integral cada vegada més costa tindre-la. Llavors no som només una patologia, som molt més. Aquesta mirada biopsicosocial i relacional necessitem treballar-la i és la part que treballa la humanització i per tant ja posats una mica més modern i a través de la IA jo ho veia així. Estem a la sala d'espera amb la nostra gent i després un cop entrem ens posaran una bata oberta per darrere i serem la 103 porta i haurem perdut tot el que és la nostra preferència, la nostra història de vida, el nostre projecte vital, un model que no està coparticipat, que no té una corresponsabilitat com hauria de ser la humanització, que és un model molt corresponsabilitzat, on la persona pren les seves pròpies decisions i manté l'autonomia. I molt més si a més parlem de persones vulnerables on es pot arribar a vulnerar prou el seu dret fonamental, com després parlarem d'una de les bones pràctiques que és la contenció. Com pot ser possible que estiguem ja en un nivell operant amb un senyor que està a 3.000 quilòmetres d'una persona, amb una màquina i amb un rebot, i que encara estem parlant de que lliguem a les persones per seguretat, o que encara estiguem parlant de que anem amb les bates amb el cul en l'aire als hospitals, o que encara estem parlant de que quan una persona és gran i va al metge ens dirigim al fill i no a la persona gran, ja no de l'edatisme, sinó perquè no deixa de ser un model que encara no ha evolucionat. En canvi, som capaços d'evolucionar a aquest nivell. O sigui, tenim el metge operant a 3.000 quilòmetres amb un robot i això ho normalitzem. Parlar d'emoció, parlar d'integració, parlar d'aquesta mirada 360, això està costant molt més i amb un model que està molt aferrat. Cap a on hauríem d'anar? Doncs a un canvi. Per què? Perquè, fixeu-vos, estem, com us deia amb el tema del robot, amb un nivell tan evolucionat que en canvi parlem de seguretat i estem parlant
de que contenim a les persones. Llavors, la pregunta és, la contenció és segura? Perquè en teoria contenim per seguretat, per evitar caigudes, no? I per protecció. No sé, dieu-m'ho vosaltres mateixos amb aquesta imatge. Aquesta imatge la vaig treure del diari El Mundo, però jo l'he viscut al meu hospital. No una ni dues vegades, i una vegada és un peu i l'altra vegada és un braç i l'altra vegada és el cap, que jo ho he viscut d'infermera, això. Ja no és una pràctica segura. De fet, la FAT va fer una alerta de seguretat clínica en què ens deia que en el 40% dels casos de persones immobilitzades la causa de la mort va ser l'asfíxia. Per tant, hi ha moltíssima evidència dels efectes adversos que té la contenció física i seguim contenint. Seguim encara amb un model que està molt centrat en la patologia, no? I en canvi tenim un robot que està operant a 3.000 quilòmetres de la persona. Per què ens costa tant evolucionar a aquest nivell? Doncs perquè això ja és parlar més d'emoció, de dignitat, d'un canvi de model que implica un canvi de cultura, no? I la cultura passava per aquest estudi que us presento, que són les dades que us ensenyaré. La cultura passava perquè la revolució sigui de dalt a baix i perquè contem amb tots els professionals, perquè si no és del tot inviable. O sigui, una bona pràctica aïllada no fa realitat la humanització. La humanització ha de ser un canvi cultural, de sistema. De fet, el Pla de Salut ho inclou i, per tant, és la directriu que marca el departament, no? I som nosaltres, quan estem a l'altre costat, qui entenem que no pot ser d'una altra manera, perquè només ho vivim quan som els usuaris, no? Aquest és l'estudi que vam estar fent amb una de les bones pràctiques, que és la contenció zero, amb un estudi amb 1.133 persones ateses de la unitat d'atenció intermèdia. I quan tu planteges un nou model, sí que és veritat que us he de dir que el primer repte a vèncer són els professionals, perquè és un canvi molt, molt revolucionari. Llavors, us podeu trobar el que ens va passar a nosaltres. Hi haurà un perfil lover que us dirà que sí a tot, perquè són els que sumen sempre qualsevol de les coses que proposeu i tiraran i els encantarà i sumaran. Hi haurà un perfil escèptic que, a veure de què va això, no ho tinc massa clar. Ara sembla que se porta això de la humanització i anirem a deslligar i aquí començaran a caure tots i ens caurà el pèl, no? I després hi ha un perfil hater que no, i sempre serà no, sigui el que sigui. Per molt que sigui una millora, sempre serà no. Llavors, vosaltres heu de treballar amb els dos primers, que normalment acostumen a ser el 90%, però no sé per què sempre ens centrem amb els últims, que són els que més veu tenen, i que també són els que donen més pel sac. Jo vaig llegir una vegada un estudi que em va encantar que deia que els haters no els treguis perquè se renoven i per tant sempre l'organització té un percentatge de haters que per molt que els treguis i els vulguis fer fora s'acaben renovant. Per tant, deixeu-los, perquè sí que n'hi haurà, però si tenen ells la veu, doncs al final el model no evoluciona. Per tant, nosaltres ens vam centrar en els lovers, els escèptics els vam intentar convèncer i els que no vam poder acabar de convèncer doncs va ser a base de picar moltíssima pedra. Per què? Perquè la metodologia passa per ells. I ja ho veieu, tots amb mascareta, això era època pandèmia, les primeres mascaretes que ens van donar, totes grandoses, que no sabíem ni com ens havíem de posar, no? Però aquesta gent va començar a sumar, a part de vèncer la pandèmia, van començar a sumar cap a la humanització. També és veritat que van entendre que havíem d'anar per aquesta via, perquè si no, nosaltres en poca cosa més podem demostrar que treure pit, de que fem les coses, almenys el que és aquest tret diferencial. Fins al nivell que tenim formats a dia d'avui un 87,4% dels professionals, de totes les categories professionals, de tots els serveis de l'hospital, cafeteria, bugaderia, neteja, porteria, administratius, metges, infermeres, direcció, tots. Perquè al final la metodologia passa perquè sensibilitzem els professionals, sigui quin sigui. Quan entren a la porta de l'hospital, la primera cara que troben, que és la de l'administratiu o de la persona de recepció, si no està sensibilitzat, ja no comencem bé, perquè l'experiència pacient, entre cometes, que jo ja saben, el meu equip que no és pacient, és persona atesa, perquè pacient que ve de la paraula llatí, patir i sofrir, doncs al final també te destina a que puguis pensar que la pacient és un mer receptor passiu de les cures i és al revés, justament és un agent actiu, no? La humanització parla d'agent actiu. I amb aquesta metodologia vam començar a formar els professionals fins al nivell que vam posar-los per sentir en pròpia pell que sent la persona atesa amb necessitats complexes i vulnerables. I es van posar aquest traje modular que també vam tindre en el seu moment aquí al Consorci, que és el traje de Max, que fa sentir en pròpia pell
què passa quan no hi veus prou bé, no hi sents prou bé i no et pots moure. Aquest és el doctor Eduardo Ruiz, que el porto a tot arreu quan vaig a fer xerrades. Des d'aquí una abraçada, Eduardo, perquè a més és un dels metges amb més humanitat que conec, de veritat us ho dic, és el cap del PADES, i ell va poder viure el que era estar en un llit i dir-li ara venim, i allò que fas ara venim però no vas, no? Perquè tens una altra cosa, centrats en la tasca, i bueno, deixar-los a un bany i deixar-los sense el timbre a mà, perquè a vegades ens pot el poder anar de pressa, perquè ho dic, estem molt més centrats en anar a fer les tasques que ens toquen que en veure que la persona té unes necessitats. No? I a més, amb l'Eduardo i amb l'equip que hem fet moltíssima formació, la metodologia ens va permetre això, remoure i capacitar l'equip per a que poguessin fer aquest canvi al nou model. Com era el canvi amb la contenció zero? Evidentment, havia d'haver inversió i s'havien de buscar eines i estratègies que ajudessin a la part pràctica. O sigui, diguem què, sempre ho dic, diguem què, però ara diguem com i donem eines, perquè si no em dius com i em dones eines, queda tan sols en el titular, queda tan sols allò que queda també del díptic i dels estudis, i que després a l'hora de la realitat el que necessitem és veure com això ho aterres a la pràctica. Doncs la inversió havia de ser comprar sensors de moviment. Això són uns sensors que van col·locats damunt del matalàs, que en el moment en què la pell deixa d'estar en contacte t'avisa. En aquests timbres, uns panells que tenim, que a més algú dels que està aquí ho ha vist perquè ha pogut estar a l'hospital, que vam fer una visita, i aquests timbres t'avisa quan la persona es va aixecar. Per tant, aquestes rondes que a vegades fas durant el torn de nit per anar comprovant que la gent estigui bé, quan hi ha els sensors en les persones que hi ha risc de caiguda, doncs ajuden molt perquè t'avisen abans de que pugui passar alguna cosa. I a més, hi ha la capacitat de poder-ho observar des del control. En el cas que una persona estigui sola a la seva habitació i tingui no tingui acompanyant i sigui una persona amb necessitats complexes o vulnerable, tenim la capacitat de poder-ho veure des de l'habitació. Aquest és el control del passadís, una pantalla que hi ha per al control de les persones que tenen deambulació errant, que van amb aquestes pulseres, que són uns circuits perquè ells puguin caminar, perquè la contenció també es posa molt per evitar el risc de caiguda amb gent que va deambulant constantment, i d'aquesta manera el que fem és que la persona tingui com un circuit que està dins de la mateixa unitat que li permet caminar, i a la vegada, en el moment en què surt de la zona de seguretat, que hi ha un risc, t'avisa i tenim unes pantalles als passadissos. A més, vam comprar unes grues de bipe que li diem nosaltres perquè vam detectar que hi havia un alt risc de caiguda després de menjar, és quan la gent està més somnolent. Deixem a les persones a les cadires de rodes, això també s'ha de destacar, la cadira de rodes no és per estar-se sentat tot el dia, és per desplaçar. Per tant, tu sentes a la persona a la cadira, la desplaces i en el moment en què s'acaba l'activitat la sentes amb un sillon confortable, i si li pots reclinar els peus perfecte, i si no, doncs l'estires a fer la migdiada i després la tornes a aixecar. I és el que fem amb les grues aquestes. Després també tenim aquests coixins cunya, que són uns coixins que es col·loquen davall de les cames per a que l'esquena quedi ben arropenjada a la part ho posem al sillon i ho posem a la cadira de rodes també. Tenim aquests coixins, que són els coixins de taco, que van per la gent que rellisca les cadires, que ens hi trobem molt, que també hi havia molta contenció, que eren petos toràcics i cinturons pèlvics per a aquesta gent que rellisca les cadires. I ara ja ens estem plantejant els llits de cota zero, ja tenim el pressupost demanat i també ho tenim pendent per a veure si al final els pressupostos s'aproven i podem tindre aquesta part que també necessitem tant, per a tindre els llits cota zero, que evidentment nosaltres ara tenim colxonetes a terra, llits baixos i baranes baixades, per això som contenció zero, però la colxoneta està a terra. Llavors això te pot evitar haver de tenir la colxoneta. I a més te permet personalitzar, perquè això no vol dir que tots els llits hagin de ser cota zero. Pot haver qui necessiti un llit cota zero i hi pot haver qui no. Per tant, te permet poder-ho tindre en les dues modalitats. Aquests són els resultats que vam tenir. Vam començar, nosaltres el 2019 estàvem entre un 39 i un 43% de contencions físiques, perquè el model era aquest. Ens havien ensenyat que per protegir s'havia de lligar i nosaltres ho vam fer. Però clar, a partir del 2020, quan ja som conscients que hi ha mesures alternatives a la subjecció que funcionen i que a més vam tindre la sort de poder aprendre a altres països, doncs ho vam començar a treballar i el 2020 comença a disminuir la contenció. El 2022, al febrer del 2022, ens posem en contenció zero i des del febrer del 2022 som contenció zero i no lliguem. I a més, fixeu-vos fins en quin punt és cultural.
L'altre dia ho parlàvem justament en una reunió. Les noves incorporacions, perquè a més hi ha jubilacions i per tant s'incorpora gent nova, gent molt jove que acaba, que venen a fer les pràctiques, quan s'incorporen no saben el que és un segur fix al nostre hospital. Han fet les pràctiques allà i no han vist mai un segur fix, ni una muñequera, no han lligat mai. Per tant, s'han acostumat a treballar persones vulnerables sense la subjecció. I aquesta és la grandesa, això és una transformació real i a més sostenible en el temps, perquè no és una petita bona pràctica aïllada, sinó que és un tema de cultura. Una de les variables independents que havíem de veure és i si deslliguen, cauen més? Doncs cauen, però no més. Per tant, la gravetat de les caigudes sí que hi ha molta evidència que demostra que la gravetat d'una caiguda en contenció és molt més alta, a part de totes les alertes que us comentava i que una d'elles era de la Fundació Avedis Donabedian, i a més vam poder comprovar que la lesió de les caigudes disminuïa amb un 13,5% amb les lesions menors. Per tant, els 4 imprescindibles, per a que us quedi com un titular del que crec que cal per a poder fer realitat aquesta bona pràctica, que és la contenció zero. Un és formar l'equip, és a dir, ha de ser un tema de sensibilitzar en primer lloc, posar al lloc de la persona atesa i que a més sigui en tota l'estructura de l'organització. No pot ser que sigui només a la part assistencial. La humanització, com deien a la taula, no depèn d'una categoria professional ni d'una direcció, depèn de tothom, de tot l'equip i començant per dalt. Si el gerent no s'ho creu, tindrem un problema, perquè al final a la dimensió pressupostària s'ha d'incloure el poder fer inversió per poder treballar la humanització com cal, no de titular. A més, també ho dic sempre, comprar 4 mobles d'IKEA no és humanitzar i moltes vegades ens trobem en centres que han canviat algun espai i després els equips no estan formats. I els preguntes què és humanització i fins i tot qüestionen que ja humanitzem, però és que aquesta nova corrent que diu no li diguem humanització, diu-li com vulgueu. És indistint, però feu. Dieu-li com vulgueu. No voleu humanització? Atenció central a la persona. No voleu atenció central a la persona? Com vulgueu, però feu. Perquè si no formem els equips en aquesta nova filosofia, no canvia res. Canvia alguna petita cosa, però el que és el model no canvia. Canvis organitzatius. No podem dir que humanitzem i fer, nosaltres diem aixecar, a les Terres de l'Ebre, i aixecar les persones a les 5 del matí per fer-los una higiene. Perquè la roda de canvis comença a les 5 del matí. No, no pot ser. Nosaltres fèiem analítiques a les 5 del matí i vam canviar l'horari de les analítiques i ara comencen l'equip de consultes externes que començava a les 8 del matí. Per què? Perquè no pots dir que treballes centrat a la persona si a les 5 del matí estàs entrant a fer una higiene. Per això cal que es cregui de dalt a baix, perquè el canvi organitzatiu no depèn de l'equip. L'equip té molt bona voluntat, però amb bona voluntat no n'hi ha prou. Un canvi organitzatiu implica sentar-te amb els treballadors, sentar-te amb el comitè, perquè al final canviar un horari d'un equip que començava cada dia a les 8 i ara començarà a les 7, doncs també implica haver-te de sentar amb el comitè i al final aquests canvis organitzatius van entrant, doncs com nosaltres tenim el projecte Sueñón i no a la nit no es fan ingressos des del servei d'urgències si estan compartint habitació, o tens canvis organitzatius com aquest que us explico de les analítiques, o molts d'altres que hem estat treballant. Un altre imprescindible és la inversió. Des del carinyo i l'amor fem moltes coses, però no totes les que necessitem. La contenció zero no és suficient si no hi ha la inversió darrere, que és el que us estic explicant. La formació val diners, també. Formar l'equip costa diners, però s'ha de fer inversió. Si formem en moltes coses i no prioritzem formar en humanització, doncs o fem una sessió a l'any i amb això tampoc no podem avançar. I l'últim és el lideratge institucional, és el que us deia, ha de ser un model de centre, un model que de manera transversal pivoti en totes les pilars fonamentals del pla estratègic. Nosaltres el tenim al pla estratègic de manera transversal i la humanització és la nostra marca perquè realment va de dalt a baix. Aquesta és una foto d'ahir, que me la van passar ahir per a fer un post i vaig posar a la presentació, perquè jo crec que demostra claríssimament que aquestes mateixes persones vestides de carrer, usuaris d'atenció intermèdia, fent una activitat, podrien estar perfectament en una habitació amb un sillon tancats i amb un pijama i sols, i al final una mica revolucionar el model va cap aquí. I un senyor també que estava jugant a bitlles fora al pati, pot un senyor en cadira de rodes en un hospital jugar a bitlles? Doncs sí, pot. Si li dones prioritat a aquestes activitats, pot. I a més, allí al fons, si us fixeu, estan altres usuaris que estaven al carrer perquè tenim aquesta sort de tenir aquests entorns tan meravellosos. Al final, i aquí acabo, som molt bons. De fet, jo crec que a Catalunya destaquem perquè tenim un sistema sanitari excel·lent. Som capaços, amb aquesta hiperespecialització, d'estar
fent un trasplant de pulmó sense obrir tòrax, no? I tenim una capacitat amb el sistema de salut espectacular, però encara la tendència a invisibilitzar la persona que hi ha darrere hi és innegable. Igual no és prioritari en depèn de quins foros, però ens ho hem de començar a plantejar seriosament, no perquè sigui una directriu del Departament de Salut, sinó perquè és un tema de dignitat. I al final, com deia el president, m'ha fet gràcia perquè jo també ho pensava, per fer coses grans i úniques i magnífiques, primer l'amor i després la tècnica. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs ara és el vostre torn. És el torn de les preguntes, tant dels que esteu online com presencial. Jordi? Jordi. Hola, bon dia. Sí, Jordi Armengol, del Consorci Sanitari de Barcelona. Primer de tot, felicitar la taula. Ingrid, Marga, Maite, crec que són exemples de que no posem només la persona en un titular, sinó que fem accions concretes en la línia de que percebin ells mateixos aquesta experiència. La meva pregunta anava dirigida més, en aquest cas, amb la Ingrid, amb aquest tema més de contenció zero. Jo crec que jo soc un fan de tota la vida de la contenció zero i recordo que en salut mental sempre es parlava i que realment és difícil i sempre ha estat molt difícil. I es parlava que no, que es necessiten molts professionals per poder fer aquest acompanyament, que ens comparem amb altres països, però clar, amb un rati de professionals que és 5 vegades superior. Bueno, el que sí que he observat és que amb les dades que dones, durant aquests 2 o 3 anys, realment no s'ha utilitzat la contenció, és a dir, s'ha mantingut aquesta contenció zero. I aleshores la meva pregunta anava en la línia d'aquests pacients poder més complexes, més poder amb alteracions conductuals, més... O sigui, amb aquests pacients també els heu identificat o realment el perfil de pacients és més un perfil de pacients de possibles caigudes però no amb alteracions conductuals? No. Tenim l'atenció intermèdia i a més nosaltres que tenim totes les línies i és aquest perfil de pacients, però l'abordatge és molt diferent. Al final es fa un abordatge on t'explicava abans, a part de passar-li totes les escales per a valorar exactament el risc i la reunió multidisciplinar que es fa per a valorar el cas individual, amb el suport de la família, que això també és molt important. Al final la família és un aliat en la humanització perquè si has d'anar a individualitzar necessites el suport de la família. I en el cas de que no en tinguin, ho treballem a nivell de l'equip. Però amb la contenció zero és amb el braçalet, amb activitats en sentit que la persona o la família t'explica què és el que la vincula amb el seu projecte vital, tenir-la durant el dia ocupat amb el tema de les activitats, que també el que explicava ella és molt interessant perquè amb l'educadora social del nostre centre també ho fem així. I després la desprescripció. Ens hem trobat amb molts temes de medicació, la desprescripció i la contenció zero amb el baixar al llit, baixar a barana i el matalàs a terra. El sensor de moviment ens va molt bé perquè ens avisa i després el matalàs a terra. Hi ha notificacions de caiguda, que ja ho sabeu que amb el tema del sistema de notificacions ho tenim que registrar tot i a més hi ha molta cultura del registre perquè ens interessa molt veure en quin nivell quan hi ha una caiguda hem de fer la intervenció. I a vegades ha sigut o perquè quan ja han entrat ja estava al matalàs, però al final la gravetat de la caiguda, o sigui, el que fem és lligar per evitar que caiguin, no? Si la gravetat de la caiguda disminueixes, doncs ja està. I sí, i arribareu i veureu matalassos a terra, ja, però contenció zero. És complicat, vull dir, ha sigut des del febrer, del 2022 fins ara ja és zero, però aquell procés... De fet, hi ha TCAIs que quan van vindre dels altres hospitals a visitar-nos, les TCAIs que els hi costava més creure en aquest model són les que van posar a la comissió d'humanització, a la comissió de contenció, i a més ara són les que lideren justament la comissió d'humanització perquè elles era que no i no i no. I ara vam tindre una visita aquesta setmana i els van dir que nosaltres érem justament les que més ens resistíem a creure-ho i ara no entenem que pugui ser d'una altra manera, però ja és tot un procés. I així que no tenim cap resistència ja? O sigui, els professionals... No, de la contenció zero no. No, per això. O sigui, aquests que deien jetes, aquests que deien que no, al final s'han passat realment a l'observació. Tant de bo les poguéssim tindre i us expliquessin la seva mirada, perquè sí, és així. Jo ara deixeu-me fer un comentari, perquè l'Ingrid, quan estàvem aquí a Barcelona, vam treballar, no vam aconseguir contenció zero, però vam treballar, i recordo una professional que deia jo quan arribava alguna persona inquieta i sense cinturó anava a buscar una contenció, diu, i a partir de la transformació, formació i sensibilització anava a buscar la Susana, que era la referent que ajudava
a no posar contencions. O sigui, la clau realment és així, és en el canvi de mirada dels professionals. Però bueno, si no hi ha, ho ha explicat molt bé l'Ingrid, si no hi ha aquesta estratègia des del lideratge no passa. Crec que hi ha dues preguntes aquí, també una per totes dues, crec que són per tu, Ingrid. N'hi ha una persona que diu si treballeu la contenció zero física i també farmacològica. Sí, és el que he explicat abans de la desprescripció, no? També va de la mà, perquè ens havíem trobat que hi havia persones amb pluripatologia que també portaven molta medicació i que a vegades, ja ho sabem, que es solapava medicació. Llavors, com el professional que hi ha atenció intermèdia, que sempre és el mateix professional, el doctor Sánchez, també està format i sensibilitzat en aquest sentit, la desprescripció va ser també una de les estratègies. Sí, sí. Hi ha una pregunta també de la Cecília Mariño, que és farmacèutica de la Goodman, que et diu això, si es revisa també, a part de la desprescripció, la revisió de freqüències d'administració de medicaments per humanitzar l'ingrés, no? El que deies a l'horari de les analítiques, si també hi és amb la medicació. Sí, de fet, la pauta d'analgèsia que ens trobem típica de 0,6, 12, 18 i que te trobes que a les 6 del matí toca la ronda d'analgèsia, a vegades entraven i despertaven a la persona que era una persona que havia tingut una intervenció i era postquirúrgica i estava dormint. I a vegades el despertaven per dir dolor, EVA, 0. Però si l'has despertat, segur que no tenia dolor, no? I amb la pauta de la medicació exactament el mateix. Ens trobàvem en això. Llavors, el projecte Sueñón, que és el que nosaltres també, és una de les bones pràctiques, he portat la contenció, però el Sueñón també l'estem treballant, contempla les hores màgiques que li diem, que és el torn de nit davant amb una persona que no hi hagi d'haver una pauta estricta perquè ho requereix la patologia, en el cas que sigui analgèsia, doncs esperem que sigui la persona qui ho demani i no entrem en el torn de nit durant les hores màgiques que són aquestes que ens vam adherir al projecte de la Carlos III i te dona unes directrius molt clares i la veritat és que ens va anar molt bé. De fet, l'any passat, el 24, vam tenir la nota més alta de Catalunya en descans nocturn al Plaensa. La nota més alta de Catalunya del Plaensa va ser perquè a la nit poden dormir. Al final, i per què poden dormir? Perquè a les 5 del matí que fèiem analítiques ja no les fem, perquè a les 6 del matí si tocava la pauta d'analgèsia i no tenen dolor, doncs ja no entrem, i les ingressos d'urgències del torn de nit, si l'habitació és individual, pot ingressar perquè està sola, però si hi ha una altra persona al costat i urgències no està col·lapsat, si està col·lapsat sí, també us ho dic, però si no està col·lapsat i es pot, doncs ingressen més tard i així la persona pot descansar. Per tant, sí, a la resposta doncs és que sí, també. Hi ha alguna altra pregunta aquí? Hola, bona tarda. Doncs, gràcies per... Ha estat molt interessant. Jo tinc una pregunta, a veure si la puc articular. Soc familiar... Tinc diverses gorres. També treballo en programes assistencials i d'innovació. És una pregunta una mica per totes. Heu contestat d'alguna manera, però fem molt de treball sobre la persona, sobre els professionals, sobretot, són els que... Però clar, el rol de l'organització, no? Llavors m'ha quedat una mica aquesta pregunta per la primera intervenció. A la segona intervenció, doncs, què passa que fins que l'organització això no ho vegi com un core, que continuï veient com una cosa aquests programes, o sigui, poder treballar l'aspecte social com a core del procés de rehabilitació i finalment a la tercera sí que aquí ja es veu el rol de l'organització, però com per molt que demanem als professionals, per molt que demanem a les famílies, a la comunitat, a tota aquesta xarxa, si l'organització no fa un canvi real, totes les persones estem lluitant contra l'organització, inclús els pacients, o les famílies o els usuaris. I llavors, no sé, a veure, quan comencem a parlar del rol de l'organització, que en el fons és el que diu la tercera intervenció, el que has dit d'això ve de dalt o hi ha una inversió o s'ho creuen. Bé, és aquesta reflexió. Si teniu alguna cosa, alguna llum que aportar, perquè, per exemple, en el meu cas, que col·laboro amb diverses organitzacions i que a més soc usuària i a més jo ho intento moure tot i sempre em trobo amb el mateix. O sigui, les bones intencions
no són les que estan movent ni el sistema ni els professionals. A més, són molt culpabilitzadores cap als professionals, perquè el professional diu, ostres, m'he format, ho entenc, ho compro i al final la meva feina estic fent la mateixa bogeria. I ja acabo, perdoneu, Sí, tinc una pregunta. Nosaltres en contenció en salut mental, a mi sempre em diuen, a més quan arribo com a usuària, contenció zero, i dic, bueno, és que nosaltres a salut mental volem contenció, una contenció positiva, no? Llavors, m'ha quedat aquesta pregunta, sobretot la reducció de la contenció farmacològica a salut mental seria, això ja serà, ja sí que canviarem, entenc que anem contra els interessos dels laboratoris, però a veure si pogués saber-hi, si tot el que heu après, les pràctiques de contenció zero a atenció intermèdia, podríem portar-la, no sé, podria obrir-nos el camí als de la contenció zero de salut mental, no?, aquests grups. I perdoneu la llargada. No, jo, absolutament d'acord. Jo segurament he posat més l'èmfasi en el paper dels professionals i també de la ciutadania, dels usuaris dels nostres serveis, dels pacients, de les famílies, perquè normalment la tradició de la que venia era que s'ignorava tot el que venia d'aquesta banda i hi havia una línia que era la línia que hi hagués. Però no puc estar més d'acord amb el que deia la Ingrid, és a dir, si no està posat en l'estratègia, no està posat en la visió de l'organització a arribar cap a aquell model, ja podem posar la voluntat dels professionals, ja podem posar... Però jo inclús parlaria que no té a veure només amb l'organització, sinó té a veure amb el sistema. És a dir, perquè al final, aquí abans també posàvem algun exemple, el resum que diem tots els proveïdors o totes les organitzacions que treballem en el Siscat, en el públic, és, digue'm com em pagues i et diré com em comporto. Les discussions que estem tenint ara són que tenen a veure amb el contracte, en com, no sé què, el compliment del contracte, els objectius del contracte. No acostumem a tenir dintre dels objectius del contracte res que tingui a veure amb això, no? I quan que m'ha agradat l'exemple que posaves tu, el rol que fem tots som també pacients, som famílies. En el moment en què travesses aquest llindar, perquè a tots en un moment o altre ens toca, i posar-nos a l'altra banda i transitar per el que està passant, te n'adones, hosti, doncs això, potser quin equip tan bo que he tingut a cirurgia, o la intermèdia, que bé que hem estat, que no sé què. Ara, què passa en el trànsit? Què passa quan passo d'un servei a l'altre, d'un nivell a l'altre? Aquí comencen a haver-hi desconnexions, perquè l'organització es responsabilitza normalment d'això, dels límits, però necessitem que el sistema o que tots estiguem interpel·lats a també responsabilitzar-nos del que passa entremig, perquè les persones no som estàtiques. I una mica amb això que dius, ara m'ha vingut al cap, o sigui, jo penso que ja és important, jo penso que es va avançant una mica quan parlem amb aquestes paraules d'humanització i que són paraules, per dir una manera, que no només es parlen en el dia a dia, sinó el tema, no sé, jo quan la jornada he mirat moltes coses d'humanització i tal, i dius, home, Déu-n'hi-do, les propostes, les iniciatives que hi ha en alguns hospitals, que vulguis que no, es va parlant, vull dir, tothom s'ha de posar una mica a l'alçada o tothom ha d'anar a complir, com a mínim, ja no sé si econòmicament, que penso que també, normalment quan es parlen de propòsits i tal, clar, ha d'anar acompanyat d'accions, però sí que és veritat que jo, per exemple, també he estat llegint moltes coses del valor, de com valorem les intervencions en valor. Clar, jo penso que també té molt a veure, tema de direccions, tema ja una miqueta més enllà de les direccions, perquè, per exemple, no sé, quan parlem de... No sé, una de les coses més preuades segurament que tothom tenim són els pares o els fills, i si analitzes, jo penso que va més enllà també de pressupostos i valors, una mica, i d'ètica de les cures i tal. Dius,
no? És el que és més important i, en canvi, no? Possiblement les condicions, no? de les persones, no? I de personal que està en escoles bressols, no? O a persones... Dius, doncs, quins valors, no? També políticament, o el tema de fer pressupostos, té a veure també, no? Amb tema, jo penso, una mica dels valors i més enllà dels pressupostos. Però ja és molt important que es parli d'aquests, perquè abans no es parlava, segurament només parlàvem d'objectius o d'activitat, i ara hi ha aquesta pressió de dir què es fa a l'hospital o què fan les entitats per ser més humanes. Ja és molt, perquè... Hem parlat de resultats. Sí. També és difícil, vull dir, jo, per exemple, estic a l'entitat i també sort que tinc a persones, no?, que t'obliguen a dir, a veure, hem de presentar resultats, perquè si no, també és un esforç, no?, de que has de canviar, no?, la manera de dir, és veritat, com demostres, no? Bé, i aquí també és posar tota la part de la cura al centre, no? O sigui, el tenir cura no... Hem anat a salvar vides, no? En el sentit de resoldre problemes clínics i realment, no? Salvar vides, no? I a vegades, evidentment, has de salvar vides, però com posem la cura al centre de les polítiques? Això, a nivell de l'administració, que hi ha una feinada a fer enorme. Ara ens mesuren més amb resultats de plaença, que és més satisfacció, però que no és experiència a vegades, no només és... Tu pots estar molt content i t'ho han fet fatal, o sigui, a veure, al tanto, saps? Llavors, sí que és veritat que cal aquesta part que diu, no?, la Maite de resultats, perquè és aquest... El tenir cura és una part intangible que es pot quantificar, encara que sigui de manera qualitativa en comentaris, però es pot. I aquí hi ha un esforç que crec que sí que ara està, no?, sobre la taula i que tothom vol fer i que el món social aquí, ara que parlem tant d'integració social i sanitària, ens porta avantatge. Perquè el que passa que mai ho ha fet trasladant-ho massa amb resultats. Però quan parlem d'experiència de pacient als hospitals, jo porto un àmbit salut i social, dic, no cal que anem a mirar segons què, aneu-vos a les residències, on ja fa molt temps que hi ha consells de participació dels residents i de les famílies, o sigui, hi ha tota una part que ja es fa en el món social, però que hi hem donat poca visibilitat. Per tant, tota aquesta transformació que ara estem tenint és imprescindible, i ha de venir de dalt i ha de venir de baix, que és on estem també, no?, la gent fent pressió quan ets usuari i tastes, no?, qualsevol procés d'atenció en qualsevol lloc. I ara tu volies contestar una mica poder el que et deia de la contenció en la part de salut mental, si pots fer algun comentari. La pregunta era en el sentit de... perquè és que no he entès la pregunta. Per això deia la pregunta. Poder o sigui, el vostre cas doncs, ens ha d'inspirar per trobar coses noves també, no? Entenc que no treballeu amb salut mental, llavors no. Però hi ha persones amb necessitats complexes que a nivell d'atenció intermèdia hi ha molts comportaments. Molt. Sí. A més, és que, clar, les persones, una de les coses que passa és que conductualment canvien molt amb els processos clínics i processos d'edat, i llavors tota la part conductual, al final hi ha una barrera que no saps si és clínica o personal o social, o sigui, ja, no? El tema de la contenció serà molt interessant. Gràcies. Hola, bona tarda. Jo us voldria fer una pregunta i una petita reflexió. La pregunta és referent a la formació. Heu estat parlant de la importància, evidentment, que té la formació. Però quin rol juga la universitat? No ens haurien d'arribar ja una mica formats? Com s'està treballant això? Perquè, clar, us ve la feina per fer vosaltres o hauria d'estar inclosa ja aquesta humanització dintre la formació reglada, prèvia, a que us arribin els professionals? Aquesta és la pregunta. Després us faig la reflexió. Jo en aquesta part sí que, si m'ho permeteu, perquè justament me van proposar, perquè a la URB, on jo me vaig formar en el seu moment, ens ensenyaven a lligar i em van proposar anar a fer la formació per ensenyar a deslligar. I vaig estar de professora associada durant uns anys a la URB per poder ajudar a justament fer això, que ja no vinguin amb aquesta cultura de la contenció, perquè és més difícil aprendre a deslligar quan ja estàs treballant, perquè has entrat en una dinàmica en què la primera mesura davant d'un risc és agafar un segur fix, per exemple, o un cinturó pèlvic o un petotoràcic, i d'aquesta manera ha de ser l'última de les mesures a escollir, i sempre quan hagin fallat les mesures alternatives. Clar, si tu no coneixes quines són les mesures alternatives, no les podràs aplicar mai.
vam estar fent uns tallers molt interessants, molt, i la veritat és que ajuda, perquè quan ells després van arribar als centres que utilitzaven la contenció, els hi qüestionaven als professionals que estiguessin lligant. Per tant, te puc parlar des de la meva experiència, i va ser molt enriquidora. Jo ho vaig haver de deixar perquè la vida ja no nos da para más, però sí que en aquest cas jo ho he pogut viure i va anar molt bé perquè quan ells arribaven després als centres ja anaven amb aquesta nova filosofia impregnada. No, jo em referia, evidentment, amb el cas de les contencions, que és essencial, però hi ha molts altres exemples d'humanització que potser la reflexió era que hauria d'estar inclòs dintre les formacions ja reglades de tots els professionals. Nosaltres ara, amb una de les accions que tenim en aquest grup de professionals del PADICS d'humanització per engegar el que seria formació professionals, el primer que hem fet ha estat preguntar a les unitats docents que tenim si s'ha fet alguna cosa. I ja et dic que poca, quasi zero. Bueno, després d'aquesta... La reflexió és positiva, després d'aquest comentari inicial. La reflexió és positiva perquè, d'alguna manera, l'experiència personal meva de familiar de pacients, de gent gran, parlàvem abans dels pares, no? He viscut l'experiència d'un ingrés d'un pare i 5 o 6 anys més tard he viscut l'experiència d'un ingrés d'una mare i us haig de dir que em vaig trobar amb un canvi molt gran. No diré l'hospital perquè no és el que toca dir-ho, però vaig notar una diferència, no sé si perquè les fornades noves d'enfermeria ja venien amb aquesta... Per això preguntava el de la formació, no? Si ja venien positiu, completament positiu. És a dir, vaig inclús parlar amb el gerent per felicitar-lo perquè vaig notar un canvi des de la manera de parlar en el pacient, és a dir, aquest paternalisme malentès que es feia anys enrere, que rossava a vegades, vorejava la manca de respecte des de la meva mirada, a una actitud carinyosa, però amb el respecte i amb el tipus d'atenció, de debò que tots els que heu estat picant pedra durant tants anys, perquè en fa molts que sé que esteu picant pedra, es comencen a notar fruits en llocs que no hi ha un programa específic d'humanització ni de CP. Vull dir que... I aquí és veritat que en el protocol d'acollida, o sigui, en l'acollida dels nous professionals, se'ls explica també, a part de bones pràctiques, a les organitzacions. Ara no et parlo de les universitats, sí que em consta, per exemple, a Vic, que sempre s'ha parlat de temes d'integral, de valoració integral, d'humanització, però sí que les organitzacions tenim tot com un decàleg de bones pràctiques i de com t'has d'adreçar a les persones i sempre és pel nom i t'has de presentar i qui atén, tot això existeix i m'alegra que realment es noti, no? Està bé. Tenim a la Yolanda, que ens ha escrit, llegeixo, La Yolanda és de l'Hospital Comarcal d'Amposta i diu que tenim un projecte d'humanització des de fa uns anys i encara estem en evolució. Us vull felicitar a totes les de la taula. Aquest era un tema abandonat fins fa uns anys i és fantàstic poder veure l'evolució. La meva pregunta és de tipus pràctic i potser ja ho pensàveu dir. Estic comentant amb una companya l'interessant que està resultant la trobada. Seria possible veure a posteriori la gravació per poder passar el link als companys que no hi han pogut ser? I com a torn de nit estic interessada en el concepte de contenció zero, que fins veure-us em semblava impossible. El link entenc que sí, no, Noemí, o com va? No, la gravació penjarà a la web del Consorci, a la part de la sessió. Val, ja ho han sentit, això, que sí? Això que has dit, se sent o no? Moment, que ara us explica com quedarà penjada el link. Hola? Sí, les presentacions i el vídeo quedaran penjades a la web del Consorci, a la part de sessions, i això serà d'aquí uns dies. Bé, hi ha més preguntes? No? Jo aquí volia fer una pregunta, és una mica per totes. Tu, Ingrid, ho has dit més també, però realment el canvi sobretot ve per lo que comentàveu totes, dels professionals i de la mirada dels professionals. Llavors, tant en el cas de l'ICS, que és una organització molt gran, i com aconsegueixes aquesta implicació dels professionals, per tant ja em respondràs, i tu també, Maite, en el sentit que és una activitat que feu molt, que, per exemple, en l'àmbit social estan molt implantades, en el camp més de les residències, centres de dia, com això encaixa en un hospital, en aquest cas d'atenció intermèdia, en què cada vegada els hospitals d'atenció intermèdia s'assemblen més als hospitals d'aguts i menys, hem perdut la part sociosanitària, és més sanitari i menys social. Si podríeu respondre. Bé, nosaltres, per anar incorporant els professionals, com
en ser una organització tan gran tenim el mateix percentatge de motivats que explicaves tu com de haters, exactament el mateix, el que passa que la N és una mica més alta però la proporcionalitat és igual. Però això, no? El lideratge que hi ha moltes vegades, és a dir, sí que intentem evidenciar aquelles iniciatives que es generen de manera bastant espontània d'aportació, no? I alimentar-les i que llavors aquests motivats siguin els que vagin acompanyant l'estratègia. És a dir, els anem acompanyant, com si diguéssim, des de l'organització i incorporant-los en el que seria l'estratègia, però que no sigui és veritat que van alineats i tots, però que siguin els propis professionals els que arrosseguin. Perquè si no, de vegades, la tendència és tot el que ve de dalt és no sé què, és imposició, és no sabeu el que està venint, doncs intentem que neixi des dels propis professionals. Jo, la veritat és que la integració del programa ha sigut molt fàcil, fàcil l'acceptació, però després, clar, el com lligues, la col·laboració, perquè la gent pugui desplaçar-se, és com complexa, però jo penso que els professionals, vull dir, ja et dic, han sigut ells que han vingut a preguntar més que jo hagi tingut que anar a explicar, no? I una cosa que sí que penso que ajuda és que estiguis on estiguis, o els càrrecs intermitjos que tu tinguis directament, o inclús, jo què sé, el director de l'hospital o la gerència. Si mostra interès o t'incorporen a vegades quan es fan sessions o et demanen dades perquè, ostres, així, et sents com que la teva feina una mica val la pena, per dir-ho entre cometes. I a vegades comentaris que... I m'he trobat situacions, això, de tot, gent que ho accepta, gent que no, gent que... Però és allò de dir, saps aquells comentaris, de dir, els és igual que treballis bé o malament, això és un risc, diu, mentre complim el que es demana, llavors això sí que és un risc. Clar, si tu, per exemple, mai et pregunten o mai et diuen, dius, potser, no sé, no és la mateixa qualitat, buscar activitats noves o buscar xerrades o buscar, total, si no et pregunten, és igual, treballis bé o treballis malament, Llavors, jo penso que si també estan presents tots els equips i les direccions, per dir una manera, vulguis que no, és una manera de dir, ostres, exigeixen també la qualitat, Llavors, això, no sé, jo penso que és important, o jo què sé, sense tu haver-ho buscat, no sé, jo què sé, es fa una anual, gerència fa una... explica les dades, el que hem assolit, no sé què, i tu sense ni haver-ho pensat, ostres, surten les activitats, Això és agradable, vull dir, i això una mica motiva a dir, ostres, ho tenen en compte, que a vegades hi ha moltes propostes de professionals o moltes ganes que com que tampoc no es contemplen, així dius, si tampoc no interessa, Nosaltres hem fet propostes de millora i no interessa. Llavors, penso que també és important aquest reconeixement, Jo, no és exactament la pregunta que ens havies fet, però també m'agradaria compartir reflexió per part meva de que realment, és a dir, també tota aquesta corrent respon a una necessitat que, sincerament, la societat ens està demanant, Els exemples que anàveu posant vosaltres, també com a organitzacions i com a professionals també som sensibles, això, perquè formem part d'aquesta societat. Jo crec que ens trobem en un moment on conflueixen moltes pressions i molts aspectes que posen en risc això i que parlaves abans de la tecnificació, del robot, però tot el que té a veure amb la digitalització, i que sembla que ara de cop tot ha de ser digital i amb lo digital ens deixem gent pel camí, i de vegades sembla que renunciar a ser una cosa, a apostar per la digitalització és no voler avançar i quedar-te amb una cosa molt naïf de tots som conveiars, crec que la complexitat ara, jo parlo per la meva organització, està en poder conjugar tot això, la velocitat de transformació, la velocitat d'avenç tecnològic,
el producte amb el que tractem, que és tan sensible, no? Que és la persona, no? Amb totes les seves circumstàncies i amb tota la seva complexitat. A l'intentar personalitzar cada vegada més, no? Que les necessitats d'aquests són diferents de les del costat, encara que el diagnòstic coincideixi amb el codi. No? I fer conjugar tot això, també, i perdoneu-me que és el meu tema últim darrerament, amb uns valors molt diferents, és a dir, generacionalment tinc la sensació de que hi ha una confrontació de valors també, no? De les generacions més joves respecte a les més grans i que tot això ha de conviure, no? I al final transformar-se d'alguna manera en atenció a les persones. Amb la qual cosa crec que el repte és grandíssim, no? I això, amb exemples com els que explicàveu, no? Que és una manera d'aterrar molt valuosa, no? De tot això en la necessitat de la persona que tenim, crec que és per posar-ho de valor també, però que tenim feina per endavant tots en veure com imaginem també l'atenció dels futurs anys, no? Per les persones que tenem i també per nosaltres. Hi ha més comentaris? Molt bé, veig que no hi ha més preguntes. Si us sembla, com que m'havia preparat una mica de discurs, llegeixo una frase i prou, com a cloenda, que és perquè el sistema sanitari no només ha de ser eficient, ara que estem també tan centrats en la part tecnològica com en l'eficiència en els processos, sinó que també ha de ser humana, respectuosa i centrada en la persona, i això sí que, si compaginem aquests dos mons que explicava la Marga, aconseguirem millorar l'experiència de les persones, els resultats en salut també, i ens hi va la sostenibilitat del sistema. Per tant, gràcies a tots per haver-hi set i em pedalarem fort per ser els lovers del sistema. Gràcies.